Jo vaig anar a França perquè el meu pare se'n va tindre d'anar quan la guerra, perquè era maqui. I aleshores va tindre d'anar a França i es va tindre d'amagar, primer perquè el buscaven, i aleshores la meva mare hi va anar després, que va passar la frontera 2 vegades, i quan va estar allà la meva mare feia 3 o 4 anys que estava allà, aleshores nosaltres estàvem esperant que estiguéssim ben situats, per dir, no anar allà que s'amaguessin i tot això. I aleshores la meva àvia, que era franquista, es va voler fer la comunió. El meu pare se'n va enterar i de seguida va dir anar les nenes cap aquí. I això va ser per anar cap a França. I vaig anar allà i després quan vaig voler anar al col·legi, les nenes em deien catalana de merda, espanyola de merda, mora, en fi, coses d'aquestes. I em va saber molt greu, però molt greu. I no m'hi trobava bé. Jo li deia a la mama, jo no vull anar al col·legi, mama, no vull anar al col·legi. Per què? I aleshores li deia, però tu tens d'anar-hi, nena. I quan jugàvem al coro o així, les nenes no volien posar-se amb nosaltres. Vull dir, et posaven a part, com si fossis una bèstia, arraconada. Però després ja, mica en mica, ja vaig fer una amigueta i després ja vaig anar allà, tot bé. Però és una cosa que m'ha quedat gravada sempre.